Bé, estem dins del bloc Llargonauta, a l'apartat de realitat augmentada i recursos en tres dimensions. I el que farem ara és crear una realitat augmentada fent servir Augmentat. Veieu doncs que hi ha diferents fonts de models en tres dimensions, però us recomano per començar que visiteu la comunitat de Google SketchUp, Trimble SketchUp. Fem clic aquí, se'ns obrirà una nova pàgina. I aquí doncs, hi ha molts models en tres dimensions que són lliures. El que farem serà buscar uns models doncs, de Nike per aquella entrada que va realitzar la Jenny. I veieu que ens apareix, per exemple, el logotip. Potser ens interessa. Llavors el que hem de fer és fer clic i tenim l'opció de baixar-nos el model. Amb la versió collada, ens baixem el model. I llavors jo us recomano que aneu a buscar la carpeta on està i us el copieu a l'escriptori. Cas el retallo i el copiaré a l'escriptori. L'enganxo aquí. Llavors, si ens interessa més models, podem fer-ne fins a 12 amb Augmentati. Per exemple, doncs potser aquesta pilota de futbol, perquè té relació amb l'anunci que vàrem veure del Coliseu. Ens baixarem també aquest model. I repetirem el procés tantes vegades com sigui necessari, amb un màxim, això sí, de 12 arxius diferents. A veure, buscarem una mica més, per exemple, aquest temple d'Atena Nike, potser també ens interessa, el tipus de bloc que tenim. I veieu que fàcil és aconseguir els models que necessitem. N'hi afegirem un, per exemple, doncs, del Coliseu. Perquè és on es va gravar doncs, aquell anunci que vàrem veure. Aquesta, per exemple, és molt bonic, perquè es veu molt bé. Ens baixem el model, també en format colada. I ara ve doncs, un altre procés. Vaig a la meva carpeta de baixades i el que faré serà d'entrada copiar-me tots aquests arxius a l'escriptori. A veure que no me'n deixi cap. Bé, ja tinc copiats els arxius zip a l'escriptori, llavors s'han de descomprimir. Es pot fer servir el programa 7zip, us el recomano perquè és un programa lliure. I si vinem dient ens crearà una carpeta a l'escriptori, ens va creant carpetes amb cada un d'aquests elements. El 7zip és un programa gratuït a diferència de, per exemple, WinRAR o WinZip, que són sharewares. No cal que siguin tots per aquesta prova, però almenys intentaré fer doncs, quatre marcadors diferents i doncs, potser aquest d'aquí. Veieu que se'ns han creat les carpetes, això són els arxius zips, i el que hem de fer és copiar aquestes carpetes a la carpeta models de l'Augmentati Auto. Ara ho retallo d'aquí i la carpeta models està dins del disc dur a fitxers de programa, Augmentati Auto i models. Copiarem aquí les carpetes. Normalment et demana permisos d'administrador. I aquí les tenim. Tanmateix encara no sortirien a la llista de l'Augmentati. Perquè això surti bé, hem de buscar l'arxiu concret, que pot estar en format DAE, com aquest, i copiar-lo específicament dins d'aquesta arrel. La carpeta arrel, ja us dic que ens va demanant que siguem administradors. I ara el que faig és aquesta feina d'anar copiant cada un dels arxius a la carpeta arrel. Vaig pel tercer. Bé, en tot cas, ara ens cal obrir l'Augmentati, Autor, i veieu que a la llista del programa ens apareixen ja les noves realitats augmentades. Llavors cal que les associem simplement a cada un dels marcadors. Associarem el logotip, associarem doncs, també aquest altre, i ja veieu que podem fins a un màxim de 12 diferents. I provarem com ens surt, no? Activem la webcam.
ara en veureu. I llavors doncs, es tracta d'anar provant igualment els marcadors. A veure si es veu bé. I aquí teniu el logotip d'aquesta companyia. Llavors el que podeu fer és modificar-ho. Hi ha uns modificadors aquí al costat. A veure si aconsegueixo que es vegi altre cop. La llum ara que no és la ideal. I bé, en tot cas fem proves amb els altres marcadors. Aquí veieu l'amfiteatre, per exemple. Veieu com es mou. Intentarem fer-lo una mica més gran. D'acord? Llavors es tracta de, com sempre, experimentar. Quan tinguem configurada la realitat augmentada, tot on estava, heu de guardar l'escena. Heu d'anar aquí a Fitxero i guardar escena. Hi posarem un nom, per exemple la Nike. El guardo aquí augmentat i autor i aquest fitxer. Bueno, deixaré dins de la carpeta Francesc. Cadascú ho deixa allà on pugui. Tenen una extensió ATI. Llavors es tracta d'aquestes imatges. Guardarem totes aquestes escenes i segur que serà un bon element de realitat augmentada. I així doncs, la gent que vingui a visitar doncs, el blog i miri el llibre o l'exposició podrà experimentar-ho per si mateixa. Vinga, fins a la propera.